tot el que són aquests factors d'aglutinament, no? De cooperació via FITA. No sé si tens algun exemple, Albert, en concret, ara mateix a FITA International, o alguna idea, algun projecte, diguéssim, que es basi en aquesta conceptualització. Una de les fites de FITA és l'extracció de talent, no? I abans hem parlat del talent universitari, però el talent també està en el carrer. O sigui, la societat civil és talentosa quan s'aglutinen comunitats de valors compartits, que li diem, o d'interessos afins, o com li volem dir, no? Fa 2 anys, Yolanda Gurrera la seva mare té Alzheimer, i va començar a mobilitzar-se, però d'aquella manera, no?, que una persona comença a tenir una experiència i diu, pues, per què no comparteixo amb gent que li està passant el mateix que jo coses que no em resol el sistema? I aleshores va començar així, doncs, amb una persona, amb dues, va crear una comunitat online, amb la qual avui, al cap de 2 anys, hi ha més de 25.000 persones seguint el que es diu Alzheimer Universal. Posteriorment va crear un blog que es diu Cafè Alzheimer, que ja hi ha quasi 3.000 cuidadors que comparteixen totes les seves experiències diàries i on troben solucions que no troben en el sistema, com he dit abans, no? Han generat més de 50.000 documents. Clar, això és un fons documental d'un valor incalculable. Aleshores, nosaltres el que intentem fer és, si aquest coneixement tàcit que surt d'un procés bottom-up el connectem amb el coneixement acadèmic i científic, podem extreure idees que després es poden elevar a projectes i poden generar realment projectes de gran impacte. Nosaltres el que farem és ajudar-los a escalar amb el mateix procés d'acompanyament que utilitzarem per cada persona emprenedora, doncs també per cada persona cuidadora que vulgui també escalar i vulgui fer d'allò també un objectiu de vida, no? Però sempre lligant-lo amb això, no?